L'any 2007, el Centre de Recuperació de Fauna Salvatge de Torreferrussa es va iniciar el programa de cria en captivitat del tritó del Montseny, amb 20 exemplars adults procedents de la natura. La cria d'aquesta espècie d'amfibi, en perill crític d'extinció, té una doble finalitat. Per una banda, mantenir una reserva genètica en captivitat perquè en cas d'una catàstrofe a la natura es pugui garantir la supervivència de l'espècie, i per l'altra, incrementar la seva àrea de distribució al Montseny mitjançant l'alliberament d'exemplars en torrents en bon estat de conservació i on no hi hagi tritons. Actualment, els centres de cria de Torreferrussa i de Pont de Suert i dels zoos de Barcelona i de Chester estan criant amb èxit el tritó del Montseny. És important que la cria es dugui a terme en diferents centres perquè en cas d'infecció per algun patogen s'evita posar en risc tots els exemplars. En el programa de cria, també es té en compte que les dues poblacions de tritons en estat salvatge, la varietat oriental i la varietat occidental, estan separades geogràficament per la conca de la Tordera i que fa més de 180.000 anys que no han tingut intercanvi de material genètic. Per aquest motiu, en captivitat, els tritons de les varietats oriental i occidental es crien independentment, d'acord amb la separació natural de les poblacions. En tots els centres, les condicions de llum i temperatura dels aquaris són similars en les que es troben en la natura. Les condicions de l'aigua intentem que siguin el més similars a les que hi ha en el camp, en el Montseny. Aprofitant que en el camp s'han muntat uns sensors per veure la llum i la temperatura de l'aigua, nosaltres ens van passant sovint les dades d'aquests sensors i anem adaptant els aquaris a la llum i aigua que hi ha en el camp. Les sales de cria tenen un aparell de refrigeració molt potent, és tipus congelador, i amb això el que aconseguim és que tota la sala baixi fins als 6 graus a l'hivern i a l'estiu pugem la temperatura fins als 18 graus. I així de manera progressiva, semblant a el que passa en el Montseny. Una cosa que és superimportant és mantenir la qualitat de l'aigua. Fem analítiques molt sovint, estem sempre netejant perquè pensem que són animals d'una zona de la muntanya on l'aigua sempre està neta. Sempre. Tenen uns requeriments molt alts de qualitat d'aigua. I això és el que hem de mantenir aquí. En el cas de la regulació de la llum, a les instal·lacions se segueix el fotoperíode diari en funció de l'època de l'any. Diàriament es realitzen tasques de manteniment, que són comunes als quatre centres. Anàlisi de l'aigua, eliminació de les restes orgàniques, alimentació dels exemplars i inspecció ocular dels individus per comprovar-ne l'estat de salut. Una qüestió primordial que cal tenir en compte en qualsevol programa de cria en captivitat és el manteniment de la màxima variabilitat genètica de l'espècie. Quan vam agafar els exemplars del camp, vam agafar 20 fundadors i aquests 20 fundadors representen una variabilitat genètica de l'espècie que al llarg dels anys l'has d'intentar mantindre. Amb això, per aconseguir aquest objectiu, el que es fa és, mitjançant uns programes informàtics, et va dient quins exemplars són més interessants de criar, quins ja estan sobrerepresentats perquè ja tens molts descendents seus, i ells et va dient quins exemplars has d'aparellar, llavors anem fent tot un maneig de l'estoc de cria per mantenir la variabilitat genètica. Llavors el que fem és, els primers anys que no es poden identificar individualment, no es poden xipar, els mantenim en grups de germans, i a partir del quart any, que ja són prou grans com per poder-los introduir el microxip, llavors ja et xipen, llavors ja pots fer grups de diferents exemplars, de diferents línies, perquè ja pots individualitzar cada un dels individus. El que fem al centre és posar aquestes estructures de pissarra i els adults ja començaran, després de l'amplexe, que seria la còpula dels amfibis, posarien els ous aquí dintre d'aquestes estructures. Cada 15 dies el que fem és retirar aquestes estructures de pissarra i les posarem a les parideres, que estan a l'altre costat de la sala. Llavors, cada 10-15 dies revisem si han posat ous cada femella. Si han posat ous, retirem aquesta estructura per depondre i els passem a uns altres aquaris més petits, que és on eclosionaran els ous i on mantenim les larves els primers 2 anys.
D'ençà de l'inici del programa de la cria en captivitat, s'han criat més de 2.500 exemplars i s'ha aprofundit en el coneixement d'aquesta espècie, la qual cosa ha permès determinar les millors condicions per a la supervivència i reproducció dels individus en captivitat del tritó del Montseny. Sens dubte, aquest èxit en la cria està contribuint a millorar la conservació d'aquesta espècie tan singular que només viu al Montseny.